Ep, que Puigcerdà és més tranquil. Que Foix els dominics emborxaven les orelles. Es fiquen a les cases com els ratolins. Però Puigcerdà és mallorquès. I la reina mare és senyora de Foix. Prou problemes té el rei com per ocupar-se dels que fugim del país de Foix. Siguem o no catòlics o bons cristians. Jo sóc pastor i vaig amunt i avall. I aquí me deixen tranquil. I a Puigcerdà ningú em burxa les orelles. Aquí els pastors del país de Foix anem buscats. No per cap mal, no, ni per cap bé. Coneixem les ovelles i la llana més bé que els del país. Des de que porto jo el ramat d'en Borser, que té millor llana. Aquí el que volen és fer negoci i fer drap cap a Perpinyà i vendre'l a Montpeller. I el que faci o el que pensi o amb qui estigui no li fa ni fred ni calor en Borser. I a l'estiu a muntanya i a l'hivern a Tortosa, que allà hi ha bona herba fins i tot al gener. Ara, que fa un parell d'anys, a Tortosa ens van apedregar i ara hi passem amb els soldats del Regne d'Aragó. I a Cervera encara fan pagar el carnalatge, a tant l'ovella. A veure si podem posar pau en això, però els paraires de Cervera, que venen la llana i el drap a Barcelona, no s'hi posaran bé, no. A ells, a Colliure i a Montpeller, els fan pagar la lleuda, i per això ens apedreguen. I en plena mar, hi ha corsaris catalans que llencen les bales de drap dels mallorquins a l'aigua. Les ovelles ens hi tirarien a mar, si poguessin. El que no sap ningú és que vinc de família de teixidors. Que el bon drap surt del bon taler. A Montellón tothom tenia talers. Per això ens anomenen teixidors, els que no li llepem el cul al bisbe. Mal llamp els parteixi per fer escarni de la paraula de Déu. Aquests bisbes de panxa i bossa grassa. Tot Montellón anava a aprendre a fer de talers a Narbona. Hi havia teixidors amb talers de llis estret, com els de Sant Dionís i els de Barna. Per això, el drap narbonès es paga més bé. Ara quin estan començant a fer, de drap fi. I aquesta primavera, amb el ramat n'érem uns quants de fugits de Foix i de Tolosa que pujàvem a estivar a la Cerdanya. I entre els nostres hi havia el Guillem Balibasta, un home sant. I quan som a muntanya ens ensenya l'Evangeli de Sant Joan, el de debò. Diuen que és perfecte, i jo no ho sé si ho és, però si mai m'haguessin de fer el consolament, prou li demanaria. És bon cristià i també és de casa de teixidors, i fa pintes de pentinar la llana. Sempre està prenent branques i després al vespre en talla pues. I em fa unes pintes fines i fortes que aguanten el foc del fogó. I quan pentina la llana molis, no n'hi ha com les seves. Prou que n'hi demanen. I quan s'ha d'amagar dels dominics, sabeu com se fa dir? Pierre Panxiner. Panxiner, pinter, com ne diuen aquí. Així no saben què és en Balibasta, buscat pels inquisidors. Ens diuen que som pobres, que venim al regne de Mallorca perquè no tenim on caure morts. I ens donen feina com si ens perdonessin el viure. Que d'uns anys ençà, aquí hi ha feina. I tothom s'ha posat a fer drap de llana i tenen un ramadet i un talet, a més de 3 pams d'ordi. Però fa 2 dies eren ells els morts de gana. Bones pastures, que eren totes de l'església. I les han comprades al consolat de Puigcerdà, amb la bossa dels mercaders. I ara els cerdans en fan negoci. I ens diuen que som els pobres. Però bé saben que hi entenem en ramats i en parar la llana. I en talers. Prou que m'hagués quedat a Montellón. Però els dominics em burxaven les orelles. Per Pasqua vendrem la llana. Per Sant Miquel baixaran els ramats. I altre cop a Tortosa i el Maestrat. Allà a Morella no hi arriba la Inquisició. Espero que no hi arribi mai.